Bueno, sí, jo el primer de tot és, vull mostrar el nostre agraïment en el Palma Futsal, en el Quasi Tirado també, que és un equip, evidentment, és un dels millors equips d'Espanya i en la TV Palma, que m'ha fet el favor de venir, de donar la possibilitat de que nosaltres puguem presentar els 700 que han tingut a segona B. I li vull mostrar l'agraïment, que això no passa cada dia. Sí, bueno, sí, crec que estrangular se farà en tres parts, se farà en tres mitges parts. En principi, van quedar així, i després si van de canviar de fer una altra cosa, nosaltres estem disposats a qualsevol cosa. És molt important que sigui una festa de futbol sala balear i sobretot nosaltres de Moró volem aprofitar aquest aconteixement del Palma Futsal i de la TV Calvià per fer un homenatge a Antolo Ferrer, que és el primer sponsor que vam tenir a Moró, i que va fer possible que nosaltres anàssim de Moró, d'Inca cap a Moró. Perdona? Sí, hi ha un control de públic, hi ha un tope de públic, però crec que hi ha bastant aforo perquè pugui venir bastanta gent, que és el que volem. Jo crec que són d'un 200, per allà, jo crec, com és, no sé. Sí, 240, 250, per allà. No, perquè se fora són drets 600 i pico, saps? No, però no te volen que sigui una festa de futbol sala balear, perquè el que he dit abans, tenir el Palma i tenir la TV Calvià és una cosa que és un aconteixement únic per nosaltres, saps? Perdona? Una valoració del Moro Futsal, pel que t'he dit. Bueno, l'altra valoració que hem fet és que l'any passat, per nosaltres va ser un any extraordinari, crec que vam competir bastant bé tots anys i després vam tenir la sort d'anar als play-offs, estar en el nivell i poder guanyar aquest play-off. I creiem que tenim gent molt veterana a l'equip, però creiem que és un premi per a aquesta gent. Nosaltres hem renunciat molt d'anys a pujar per a tema d'espònsor, per a tema econòmic, que no hem pogut, i enguany farem un esforç per donar aquest premi a aquesta gent que som ara i ha competit en el camp. Com? Sí, la nostra temporada se presenta il·lusionant, com has d'esperar, i bueno, nosaltres fèiem una pretemporada bastant forta, hem fet, hem jugat amb ells, inclús, i és una temporada, sabem que ho passarem molt malament, serà molt difícil, sofrirem molt, però competirem, que és del que es tracta. Una setmana. Sí, bé, en tot cas, faig primer una valoració, no, del torneig. Bé, jo el que sí volia dir del torneig és que ja era hora que recuperàssim aquest format que abans existia. El que passa és que abans existia de manera oficial, diguem, no? Perquè se convocava des de les institucions. I és una llàstima que enguany les institucions no s'hagin volgut banyar, perquè podríem haver tingut també un quadrangular amb el Jaci Fred i tots els equips de categoria nacional de les Balears va fet una vertadera festa de futbol sala. En el final ha hagut de sortir d'iniciativa privada d'un club, i és una llàstima que les institucions no hagin volgut acabar d'arredonir el que podria haver estat per el que era abans, no? El Trofeu Illes Balears, que tenia un format extraordinari, que era superatractiu, que era un clàssic de sempre, no? Hi havia Ofició Mèdia, hi havia el Tavi Cor en aquell temps, el Gassi Fred venia, i bueno, per això que és una sort que ho puguem fer, però a la vegada és una llàstima que no ho haguem pogut fer ben arredonit, com hauria d'haver estat la festa de futbol sala Balears. No, ho sé, és un format que s'havia perdut, enguany ha sortit iniciativa, però jo, no és que hagi passat res, probablement a lo millor les institucions ni s'ho han plantejat. El tema és aquest, que jo crec que un torneig d'aquest tipus
per tot veus que hi ha una Copa Catalunya, que en el final juguen els equips de segona B en el equip de primera, hi ha una Copa d'Andalusia, hi ha copes de... i aquí no tenim a futbol sala al Manco aquest format. Crec que sigui interessant, doncs es tenirà, no? Però bueno, ja que no surt de la iniciativa pública, doncs surt de la iniciativa privada i benvinguda sigui. Que almenys hi qualcú de la part pública cuia el testimoni i a partir d'ara aconseguim que cada any, ja que el futbol sala balear està creixent, ho hem vist en les categories base, que de cada vegada hi ha set seleccions o inclús equips que arriben més enfora. S'han aconseguit campionats d'Espanya que no s'havien aconseguit mai a nivell de seleccions. Llavors, pues, rebre un poc més de suport, no?, per acabar de donar aquesta passa que li fa falta en el futbol sala, que tota aquesta feina que se fa des de baix, que està molt recolzada pel Palma, Toni Vadillo i tot el seu cos tècnic, participant en els cursos de formació d'entrenadors, col·laborant amb distintes entitats, fent xarles, fent formació, ha fet que el món dels entrenadors a Balears hagi donat una passa endavant i tot això comença a tenir un reflexe, no? Un reflexe més clar és filial, és a dir, el filial del Palma és tot gent jove que s'ha format a distint clubs de Silla i que això ha estat possible gràcies a tota aquesta feina que hi ha darrere de formació d'entrenadors i de fer créixer el futbol sala. Crec que seria el moment de recuperar aquest format, no?, d'aquesta Copa Illes Balears en els equips que són el màxim exponent en aquest esport, no? I poc més. Contra Inter, sí. Bueno, pues nosaltres, la motxilla carregada d'il·lusió, no? Sabem que és una temporada complicada, que és una temporada que nosaltres som un equip recent ascendit, amb un perfil de plantilla propi de filial, molt jove, molt poca experiència, hem volgut donar continuïtat en el projecte i només hem tingut, llevat de les dues incorporacions de juvenil, que això forma part del projecte, una incorporació de jugadors de fora, un olor molt jove, que és vera que té experiència dins la categoria, però que no serà ni molt menys un jugador més veterà de l'equip. Això fa que sigui, pues, una temporada tan complicada com apassionant. Nosaltres ens ho prenem amb moltíssima il·lusió, amb moltes ganes de fer feina, sabem que és difícil, és un any on la segona és molt forta, hi ha hagut equips que han baixat molt de projectes de cara a 700 i després que hi ha 5 de 100. Nosaltres crec que podrem superar aquest repte, sabem que hi haurà un període d'adaptació, esperem que sigui el més curt possible i bueno, i esperant ja dia 11 pues, donar la primera passa, seguir siguent forts dintre nostre, que sabem que dintre nostre hem de deixar o no fugir cap punt o deixar fugir molt pocs punts, perquè per aquí passa la solució, els desplaçaments seran complicats i bueno, i nosaltres ara pues, seguir fent feina i arribar dia 11 en les millors condicions possibles. Bueno, primero poco que decir, ¿no? Después de lo que comentaba Miguel Vidal, ¿no? Darle las gracias a Muro Futsal por esta iniciativa. Yo creo que a nivel de Mallorca, que nos podamos enfrentar los tres máximos exponentes a nivel de fútbol sala, yo creo que es una fiesta para el fútbol sala. Es un poquito el ejemplo de lo que está aconteciendo últimamente en Mallorca, sobre todo. Yo creo que el fútbol sala cada vez va creciendo mucho más, ¿no? Desde la parte de entrenadores, formadores, jugadores en la base, se ven los equipos, se ven las selecciones inferiores, que cada vez que vamos a los campeonatos de España, pues cada vez se están consiguiendo y se están obteniendo mejores resultados, ¿no? Y creo que eso es un trabajo de hace mucho tiempo de los entrenadores mallorquines y que con este tipo de iniciativas yo creo que es una gran fiesta para el fútbol sala donde todos tenemos que disfrutar. A partir de ahí, volver a agradecer al Muro Futsal por esta iniciativa, que yo creo que es importante para todos nosotros. Sí, es verdad que llevamos muy poquito tiempo trabajando, tenemos mucho margen de mejora, todavía nos quedan 7 semanas de pretemporada, lo cual es una auténtica barbaridad. Entonces, esta temporada vamos un paso más cortito, nos viene bien también porque son muchas incorporaciones, muchos cambios en la plantilla, por lo cual nos da mucho margen a trabajar, más allá de las adversidades de los jugadores con la selección. Con muy poquitos entrenamientos hemos afrontado una mini gira con 3 partidos, 2 de ellos sobre todo muy, muy exigentes, y el equipo ha estado a un nivel altísimo, ¿no?
esto nos ilusiona, nos evalúa un poquito en el momento que estamos, por lo cual nos pones contentos porque somos conscientes del margen de maniobra que tenemos y de lo bien que vamos hasta ahora, ¿no? Muy contento a nivel general, muy contento por no tener grandes contratiempos a nivel lesivo, que es importante para nosotros, y a partir de ahí seguir creciendo y seguir haciendo equipo y conociéndonos. ¿Qué tal la nueva reincorporación en el equipo? Bien. Bien, muy bien. Evidentemente, yo, como decía anteriormente, ya llevamos muy poquito tiempo. Hemos afrontado 3 partidos con 8 sesiones de entrenamiento, son muy poquitas. Tenemos mucho margen todavía. Todos los jugadores los conocíamos. 2 de ellos, incluso 3, Pope y Eloy, que son nuestros, que son de la casa, lo conocemos muchísimo. Bruno Chaguiña, yo jugué con él, o sea, a nivel personal y a nivel deportivo yo sabía lo que nos puede dar y lo que nos va a dar. Y a los que menos conocíamos, sí que conocíamos bastante a nivel de scouting y de análisis, que es Kainan y Mancuso. Conoce la Liga Española, 2 jugadores experimentados, nos van a ayudar mucho. La verdad que estamos muy contentos con las incorporaciones. Ya digo, intentando evitar contratiempos. Hasta ahora el único contratiempo que se está alargando unos días es de Pope, pero que no es nada grave, por lo cual estamos contentos, ¿no? A partir de ahí, seguir creciendo, mejorando y conociéndonos, que la pretemporada es para eso.